Hola, soc Joan Borja de la Universitat d'Alacant. En el vídeo anterior parlàvem de l'estructuració dels sistemes educatius en els diferents territoris de la xarxa Vives d'universitats. En aquest comentarem la gestió de les llengües en els corresponents sistemes educatius no universitaris. La diversitat territorial, cultural i administrativa de les universitats que integren la xarxa Vives fa que puguem parlar de diferències importants i significatives quant al tractament i l'ensenyament de les llengües en els respectius sistemes educatius no universitaris. Així, per exemple, en el cas italià o francès, contextos educatius de la Universitat de Sàsser, a Sardenya, i de Perpinyà, a la Catalunya Nord, coexisteix el tractament del català com a simple assignatura testimonial de caràcter optatiu amb algunes iniciatives d'immersió lingüística en català impulsades per associacions culturals com la Bressola o Arrels a la Catalunya Nord. A Andorra, l'únic estat de la xarxa Vives i del món on el català és l'única llengua oficial, conviuen l'anomenat sistema educatiu andorrà amb el sistema educatiu espanyol i el sistema educatiu francès. El català, òbviament, és la llengua vehicular principal del sistema educatiu andorrà, un sistema que aposta per la formació plurilingüe i que té per finalitat que en acabar l'ensenyament obligatori l'alumnat domine tres llengües, el català, el francès i el castellà, i que en conega una quarta, l'anglès. En el cas dels centres educatius d'Andorra adscrits al sistema educatiu espanyol o al sistema educatiu francès, és preceptiva l'anomenada formació andorrana, en què es garanteix l'estudi de la llengua catalana i també del medi, la història, la geografia, la cultura i les institucions d'Andorra. Dins del marc de l'estat espanyol, el sistema educatiu que garanteix una millor formació lingüística en català és el de Catalunya, un sistema conegut com de conjunció, que té el català com a vehicle de comunicació principal d'acord amb el principi estatutari que totes les persones tenen dret a rebre l'ensenyament en català, per la qual cosa aquesta llengua, cite novament, s'ha d'utilitzar normalment com a llengua vehicular i d'aprenentatge en l'ensenyament universitari i en el no universitari. El model de conjunció, que preveu lògicament mesures i recursos de suport lingüístic per a l'alumnat d'incorporació tardana que no parla català, el model de conjunció, constitueix un garant evident contra la segregació escolar per motius lingüístics i no deixa de reconèixer i garantir també el dret de l'alumnat a aconseguir una òptima formació en l'altra llengua oficial, la llengua castellana, i, clar, també competències suficients en una llengua estrangera, prioritàriament l'anglès. També a les Illes Balears el sistema educatiu es planteja com a finalitat aconseguir que els alumnes adquireixin el domini de les dues llengües oficials i les competències adequades en la llengua estrangera del projecte educatiu del centre, una llengua estrangera que preferentment ha de ser l'anglès. Tanmateix, sense cap canvi de finalitat, el model consolidat d'immersió lingüística, que apuntava a una estratègia de conjunció com la de Catalunya, ha estat sensiblement modificat pel decret 15/2013, de 19 d'abril, pel qual es regula el, així es coneix, tractament integrat de les llengües als centres docents no universitaris. El nou model propugnat pel govern balear regula la iniciació primerenca de la llengua estrangera ja des de segon cicle d'educació infantil i prescriu que en l'educació primària s'ha de vehicular en cada una de les llengües oficials com a mínim una de les àrees que tinguin com a objecte d'aprenentatge les matemàtiques i o el coneixement del medi natural, social i cultural. La resta d'hores lectives en matèries no lingüístiques s'han de repartir de manera equilibrada entre les dues llengües oficials i la llengua estrangera. En l'educació secundària obligatòria, el model trilingüe balear preceptua que en primer, segon i tercer, cita el marc legal, s'ha d'impartir en cada una de les llengües oficials i la llengua estrangera com a mínim una de les matèries que tinguin com a objecte d'aprenentatge
les matemàtiques, les ciències de la natura i les ciències socials. En quart curs, aquest mínim d'una matèria en cada llengua és per al conjunt de les matèries obligatòries. De més a més, els centres han d'oferir un mínim del 20% de la càrrega lectiva de la resta de les matèries en cadascuna de les 3 llengües: català, castellà i anglès. També en batxillerat, com en quart de l'ESO, finalment, l'alumnat ha de cursar en les 3 llengües una o més matèries no lingüístiques del currículum. Per últim, com en els casos català i el balear, també el sistema educatiu valencià s'organitza amb l'objectiu legal, clar i inequívoc, que tots els xiquets i les xiquetes, aprenguen valencià i castellà per igual i amb les màximes competències, i que adquirisquen, a més, un domini funcional de l'anglès. Hi ha, tanmateix, una excepció territorial per a aquest principi, i és que les poblacions de predomini lingüístic castellanoparlant, un concepte legal que apunta a les localitats on no es parla valencià per raons històriques, els pares poden sol·licitar l'anomenada exempció del valencià, de manera que els fills no cursen ni tan sols la matèria de valencià, llengua i literatura. A diferència de Catalunya i de les Illes Balears, el sistema educatiu valencià s'organitza essencialment sobre la base de les anomenades línies lingüístiques. I és que en l'escola valenciana els pares tenen la facultat d'elegir entre 2 opcions: l'anomenat Programa Plurilingüe d'Ensenyament en Valencià, el PPEV, i el Programa Plurilingüe d'Ensenyament en Castellà, el PPS. Tant un programa com l'altre, en principi, s'han d'orientar a la consecució d'un ple domini de les 2 llengües oficials i de les competències funcionals en anglès. La concreció dels programes lingüístics, tant del Programa Plurilingüe d'Ensenyament en Valencià com del Programa Plurilingüe d'Ensenyament en Castellà, s'estableix per a cada centre educatiu concret en l'anomenat Projecte Lingüístic del Centre, el PLC. L'administració, això sí, regula uns mínims que els equips docents han d'observar en la redacció del projecte lingüístic de cada centre. Així, per exemple, en el PPEV, Programa Plurilingüe d'Ensenyament en Valencià, hi ha d'haver almenys una àrea vehiculada en castellà, a part de l'àrea de llengua espanyola, i en el PPS, el Programa Plurilingüe d'Ensenyament en castellà, hi ha d'haver almenys una àrea vehiculada en valencià. Això sí, tant en el Programa Plurilingüe d'Ensenyament en Valencià com en el Programa Plurilingüe d'Ensenyament en castellà s'ha de fer preceptivament l'àrea de coneixement del medi en la llengua pròpia, en valencià. Quant a la formació en llengua estrangera, es preveu, cita el marc legal, l'exposició de la llengua anglesa a partir del primer curs del 2è cicle de l'educació infantil. Això vol dir que en infantil de 3 anys les criatures ja comencen a fer alguna coseta en anglès. I en primària, secundària i batxillerat es regula que s'han de vehicular en anglès continguts específics del currículum, almenys d'una àrea no lingüística, amb la prèvia autorització de l'administració educativa. Quins continguts específics i de quina àrea és cosa que s'ha d'establir precisament en el programa lingüístic de centre. Amb estratègies diferents i amb resultats també discutibles i diversos, el fet objectiu és que tant el sistema educatiu català com el balear i el valencià coincideixen en la finalitat última de formar ciutadans alfabetitzats i plenament competents en la llengua pròpia, en igualtat de condicions que el castellà, i també amb unes competències funcionals en la llengua anglesa. És una realitat educativa, l'actual, sense antecedents en la història social de la llengua catalana i que resulta absolutament clau per al desitjable i desitjat procés de normalització lingüística per a la llengua compartida.